Si em veus i te n'adones que no hi veig, mira'm. Si em veus i te n'adones que no hi sento, parla'm. Si em veus i te n'adones que caquejo, escolta'm. Si em veus i te n'adones que no et puc tocar, toca'm. Si em veus i te n'adones que em costa moure'm, mou-me. Si em veus i te n'adones que he caigut, aixeca'm. Si em veus i te n'adones que tremolo, abraça'm. Si em veus i te n'adones que ploro, deixa'm plorar. Però no deixis mai de mirar-me, de parlar-me, d'escoltar-me, de tocar-me, de moure'm, d'aixecar-me, d'abraçar-me. I per damunt de tot, no deixis mai d'estimar-me. Salvador Riera, que avui ens ha deixat i que, recordant les seves paraules, li donarem sempre veu i l'estimarem.